des de l'Escola FEDAC Súria, que som Escola Verda des de ja fa més de 15 anys. Aquesta setmana ens hem apuntat a la Setmana de Prevenció de Residus de l'Agència Catalana de Residus i fem un seguit d'activitats aquí a l'escola per adherir-nos. Concretament, la que hem triat són els inspectors de residus, que ens ajuden a veure com ho podem fer per això de reduir aquests residus i així portar un canvi d'hàbits als nens, a les famílies i a la societat en general. En els grans fan un seguit de debats a partir de visionar uns vídeos sobre la reducció de residus, fan uns pòsters per penjar-los per l'escola, també per conscienciar-nos en què s'ha de reciclar, separar i reduir els envasos. Fem uns jocs amb els més petits, un joc de dòmino de classificació de residus, una activitat en anglès, a l'English Corner, també amb els contenidors, els diferents contenidors i amb el vocabulari dels contenidors i de com funcionen. El cicle mitjà, els de tercer, amb les tablets, unes aplicacions que hi ha de l'Agència Catalana de Residus sobre jocs educatius per fomentar també la reducció de residus. Llavors avui ens ve a visitar la Closca Neta juntament amb els dos inspectors de residus, que són els nens representants d'Escola Verda, i aniran a visitar els petitons, els de parvulari. Ells els explicaran quines coses fan amb reducció de residus per esmorzars i per berenars amb la capseta, i la Closca Neta doncs, els ve a veure i a felicitar, si cal, per les seves actuacions.